Jordi, tira-li. Espera que me ponga... No sabia que estava en drama. Jordi, tira-li, Jordi. La primera. Pero que ya va quitado los pesos. És el pas de bé. Perquè els vuit contrincants van mantenir tota la cara tapada. Que el nostre amic era sempre un dels dos cavallers, només ho sabien 3 persones. En el primer combat, tirant amb el blasó de l'àvia, va vèncer el cavaller de l'escut d'amor, que va morir amb un braç desfet. Els altres 3 van acudir al soterrat vestits de roig per donar a entendre la gran voluntat que tenien de matar al company. A la setmana següent va caure el segon, el cavaller de l'escut d'honor, a qui tirant, que en aquesta ocasió defenia les armes de l'avi, enrotllà la carrera el traspassant la llança. En el tercer combat, el cavaller de l'escut de valor s'embolicà volent envainar l'espasa després d'haver-la usada i pretengué, com el seu rival, lluitar amb lança. Però s'encantà un moment buscant-la i tirant aprofitar per aventar-li uns quants cops al cap amb el martell, l'últim dels quals pegat amb tota l'ànima i enforçar el casc i li rebentar el cervell que li eixí pels ulls. L'últim combat amb el cavaller de l'escut de menys valer fou el més emocionant.